Prevere de Torelló de primer i segon. Estem estudiant l'aparell digestiu dels aliments. I quan vam començar a estudiar hi havia una pregunta que era esmorzar com un rei, dinar com un príncep i sopar com un poble. Havíem de ficar la nostra opinió que volia dir aquella frase. I després ho vam copiar i ho vam ficar a un mural que hi ha al passadís. I després vam descobrir que volia dir esmorzar molt, dinar mig i sopar poc. Aquí ens vam posar en grups. Quan vam començar el projecte ens vam posar en grups barrejats de primer i segon per conèixer-nos i vam aprendre a treballar en grup. Aquí nosaltres vàrem escriure aquella frase que vàrem fer. Aquí nosaltres, un nen o alguna nena es posava sobre de la taula i començàvem a dibuixar. I aquí nosaltres buscàvem informació amb els iPads i llibres de la biblioteca per saber coses de l'aparell digestiu. I aquí ja començàvem a pintar. I aquí hi ha una mostra que vàrem fer amb els materials reciclats. Aquí va venir una noia que és nutricionista i em va ensenyar com fer un plat saludable. Després ens va venir un metge i ens va explicar una mica l'aparell digestiu i un experiment amb aigua. Després ens va venir una dentista que ens va ensenyar les funcions que feien totes les dents. Aquesta és la roda de Hatbar. I els aliments que teníem que menjar per tenir un plat saludable eren les verdures, la verdura, la fruita, els cereals i les proteïnes. La fruita i la verdura ens porten vitamines. Els cereals ens porten energia i les proteïnes ens fan créixer. I aquí vam fer uns plats que tenien que ser saludables i podia ser esmorzar, dinar i sopar. I ara us explicarem els experiments i simularem l'aparell digestiu. Vam simular les dents amb un morter i l'estómac amb una trituradora. I va quedar molt xafat. I vam tirar uns sucs que representaven els sucs gàstrics. I l'intestí prim en una tovallola que hi van ficar el menjar a sobre i el que es quedava representava l'ossar.
el que no anava a l'intestí gruixut i després anava a l'anus i després fent caca. I el segon experiment ens van portar un fetge i els dos intestins vam descobrir dues coses. La primera, que el fetge pesava mig quilo, i la segona, que l'intestí prim mesura 100 metres. Ah, i no sabeu la pudor que feia l'intestí gruixit. Aquí vam fer un gràfic de barres, dos gràfics de barres, i el primer que vam fer és medir-se per veure qui menjava més proteïnes i creixia. I a l'altre vàrem fer una enquesta a tots els alumnes de l'escola de P2 fins a 6è i vàrem veure com els nens i nenes menjaven brioixeria, per tant hauríem de portar els esmorzars més saludables. Què hem après? Vam aprendre que el menjar de la boca fins a l'estómac durava 10 segons. Doncs que el menjar, perquè acabi la digestió, dura 1 o 2 dies. Que la digestió comença per la boca. Que tenien que fer 10 o 20 mastegades. I també vam descobrir que els intestins eren transparents. També hem après com fer una gràfica de barres, que era un quilo i que era mig quilo. També hem après quan és un metre i mig metre. També hem après que el fetge i el pàncreas tiren sucs gàstrics. I que hem de fer una dieta molt equilibrada per estar sans. Moltes gràcies per haver escoltat.